El Club Futbol Sala Molins 99 va patir de valent per aconseguir els 3 punts contra l'AEX. Els entrenats per Chema Redondo van guanyar per 2-1 contra l'equip de l'Hospitalet, que va deixar clar des del primer minut que posaria les coses complicades. Es van trobar, però, amb una grandíssima actuació del porter molinenc, Víctor San Martín. Durant els primers minuts, els visitants van exigir molt a la defensa del Molins, però, en diverses ocasions, va aparèixer el porter per resoldre els problemes. Ho va aturar absolutament tot, també recolzat per l'ajuda dels pals. A poc, el Molins va equilibrar les forces i es va anar aproximant a la porteria rival. Amb un gran xut des de fora de l'àrea, Àlex Sánchez Zajo feia el primer gol de la tarda i posava per davant els locals. Amb aquest resultat es va arribar a la mitja part. A la segona, l'AEX va tornar a sortir fort, amb una pressió que dificultava la sortida de la pilota molinenca. Però els locals van fer un esforç col·lectiu, sobretot en defensa, i evitava ocasions tan clares com les de la primera part. A més, Sergi Areny aconseguia fer el 2-0 i posava les coses molt de cara pel Molins 99. Però encara tocaria patir. Els visitants es van trobar amb un penal a favor que podria haver escurçat les distàncies. No va ser així. Alfonso Zambrano, que normalment alterna la porteria amb San Martín però que no havia jugat en tot el partit, va posar-se sota pals. El resultat, una brillant aturada. Ni de penal podien anotar. A falta de 20 segons, en el xut més tonto del partit, va arribar el 2-1 que va fer passar alguns nervis al Molins. Però no va donar temps per a més i els locals van sumar 3 punts a casa davant d'una afició molt animada amb la nova grada d'animació.